moment és recordar que el que estem votant és una modificació de crèdit. Per tant, tenim una consignació pressupostària, en concret de 50 milions, per, a continuació, una vegada quedi aprovada de manera definitiva, poder posar en marxa i impulsar el programa extraordinari de suport a l'autonomia local. I el per què es fa amb aquesta rapidesa i fins i tot d'aquesta manera tan ràpida, que crec que s'ha entès perfectament, perquè estem en una situació, en una conjuntura difícil, complicada, que venim d'un moment en què la marxa de l'economia no és precisament dolenta, perquè hi ha un creixement econòmic important, però que això de vegades no es reflecteix en les hisendes locals dels municipis i, per suposat, dels ajuntaments. I en aquest moment també sentint les veus que ens arriben i que especialment arriben a la presidenta d'alcaldes i d'alcaldesses dels ajuntaments de la nostra província, hem pensat que era necessari, imprescindible, ja en aquest exercici 2023 posar en marxa, com deia, aquest pla, aquest programa extraordinari per poder donar suport. De fet, serà un programa que contemplarà aquesta partida, aquesta consignació per l'any 2023 de 50 milions, però que també preveurà la que veurem en l'aprovació dels pressupostos, que encara estem treballant, no els tenim enllestits, però sí que hem tingut contacte amb tots els grups, els que formen part del govern i els que no, i preveient que també tindrem una nova partida amb una quantitat determinada per l'exercici 2024. A la següent Junta de Govern, previsiblement, la del 9 de novembre, si tot funciona com esperem i es produeix aquesta aprovació definitiva, podrem impulsar llavors sí que el contingut i el calendari del nou programa. I crec que bé, entenem això. Es tracta de vegades de poder acompanyar, de poder ajudar els ajuntaments en un moment difícil, en un moment d'una sèrie de dades i de factors, especialment de la inflació, de dificultat per tancar d'una manera correcta l'exercici. Es tracta d'això, des de la Diputació, de posar en marxa aquells instruments que ens permeten acompanyar-los en el tancament i també en l'obertura dels pressupostos del 2024. Gràcies per la comprensió i ara entenc que la presidenta passarà al debat i a la votació.